Aquesta vespa és una espècie invasora que ve de la Xina, van arribar en un vaixell i es van expandir ràpidament. És perillosa per la biodiversitat, perquè la seva alimentació està basada bastant en l'abella mel·lífera que tenim aquí, i l'abella mel·lífera és la que s'encarrega del 80% de la polinització de les plantes silvestres i cultivades. Llavors tenim un gran problema en la biodiversitat de les plantes. I no només s'alimenta d'aquesta abella, sinó que també s'alimenta d'altres polinitzadors, o sigui que el problema es magnifica sobretot en la polinització. I aquestes abelles també estan en risc, ja que no només perquè se n'alimenta, sinó que com que tenen por, estan en perill, llavors no surten a polinitzar tant, no agafen pol·len, no tenen tantes cries i la seva població va disminuir. Bueno, doncs nosaltres hem pujat amb la màquina cap a dalt i després tenim una llança on hi ha, al final hi ha un tub més prim com una agulla i entrem a dintre. I després a dintre hi injectem de part líquida un insecticida especial per a la vespa asiàtica, que és aquesta, i al tirar dintre va donant tot volum, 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 i després el que són les larves i l'abella i la reina i totes les abelles de dintre ja queden molles de l'insecticida i és quan elles es moren. Després, amb el mateix producte però amb pulvorització, pulvoritzem tot el que és el niu des de fora. Per què? Perquè els que vulguin entrar o vulguin sortir també quedin empapades. Al cap de 10 minuts, un quart, quan el producte ha fet tot l'efecte, doncs depèn d'on estigui, en aquest cas que estava dalt d'un arbre, procedim a serrar la branca i baixem el niu.